Preparem l'arròs al forn amb tots els ingredients, decorat en gràcia, rostit i doraet, arròs al forn. Que bo que està el nostre arròs, ja que bo. I s'anunció que ha fet que Dacsa venguera el 640% de lo que venia, això estadísticament dit per consum. Estava arròs La Fallera, arròs Dacsa i dos marques més. I a partir de l'anuncio, el 640% d'increment. Bestial, això és, no un 64, no? És bestial. Entonces, a mi me diuen el home de l'arrocito. Ficàvem l'arròs al plat, ja ves les pedretes, i ara directament se tira el paquet. Si tens carn, pues mira, més carn. Què han de ser? Escolta, la cervecita, por favor. Que aunque me duele el alma, yo necesito hablarte, lo haré en inglés. Inglés como el gabacho. I love you. I love you from my father. I love you from my mother. I love you from my brother. No smoking. Ni Chesterfield ni Camel. Ni Dark ni Phyllis Morris. Ni Winston ni Marlboro. La Metro. Lancaster, John Wayne, Gregory Peck, Fire West. We have my Bacabura. I kiss you into tomorrow. Remember you, my baby. Remember quantum fucking in the beach of Saler. Veus, en inglès autèntic.